El pas de vianants situat al carrer Manyé i Flaquer, just al costat d'un dels pòrtics d'entrada a Torredembarra, portarà els colors de l'arc de Sant Martí. Aquest migdia s'hi ha pintat aquesta bandera simbòlica. És la primera acció que realitza el consistori torrenc en el marc de la commemoració del Dia de l'Orgull LGBTI, que es celebrarà el 28 de juny. L'activitat forma part d'una iniciativa impulsada per la Direcció General d'Igualtat de la Generalitat i el Consell Comarcal del Tarragonès, que difondrà aquestes accions a les xarxes.